Bé, doncs bona tarda a tothom i benvinguts a aquesta nova masterclass de l'EPOMA que està imbrincada dintre del que seria la línia de Roma, de la història de Roma. Per això avui l'encarregat de presentar el ponent sóc jo, que sóc el responsable de la línia de Roma, de l'EPOMA, que en aquest curs en concret la dediquem a la història política. I com que hi ha un tema que dintre de la línia EPOMA doncs, queda una mica així de trascantó, perquè ens focalitzem molt en el que seria la Roma republicana, la Roma clàssica, la Roma tardoantiga, però entenem per tardoantiguitat la part occidental, és a dir, la part, diríem, del papat de Roma, doncs sempre ens queda el tema Bizanci, ens queda una miqueta més penjadet. Ja fem activitats doncs, per divulgar Bizanci. Si algú no ho ha agafat, ho pot agafar després. Aquí sobre la taula hi ha més exemplars, hi ha les activitats del proper semestre, precisament sobre Bizanci hi ha un curs que és continuació d'una primera aproximació que hem fet aquest semestre, però que és completament independent, per tant es pot fer igualment sense haver fet la primera part, que doncs, trataria una miqueta del període, diríem, del Bizanci més medieval. En aquest primer curs vam fer la part més tardoantiga, la part més, diríem, romana, per dir-ho d'alguna manera, i doncs aquí faríem la part ja del segle X en endavant, fins a la caiguda de Constantinople. Les dates no són exactes, perquè últimament hem anat a Arquionet que m'ho retardi una setmana, i per tant les dates que teniu impreses quedarien retrasades per una setmana, en 10 sessions. Però bé, tornant al tema que ens ocupa, Bizanci és una civilització fascinant, és una civilització a la que d'alguna manera Europa va donar l'esquena a tot al llarg de la seva època altomedieval, amb uns interessos no, de reconstruir una idea més occidental d'imperi, més catòlica, més fidel al papa, més respectuosa no, amb el poder dels bisbes, front a un imperi bizantí que se sentia cada cop més distant, més llunyà, fins i tot que va arribar doncs, adoptant una llengua que era la natural d'aquelles terres, per altra banda la grega, i a partir d'aquí d'alguna doncs, manera, fins i tot a Occident vam crear aquest epítet de Bizanci, que només té sentit des d'Occident, pels orientals sempre va ser l'imperi romà. I per tant, doncs, atrets per aquesta problemàtica i una mica per les vicissituds d'aquest acord que ens sembla tan sumptuosa, tan luxosa i tan exòtica, doncs avui tenim amb nosaltres un company de la Facultat de Filologia, l'Ernest Marcos, que és un gran especialista en història bizantina, amb una formació molt sòlida. Ell és professor de filologia de la branca, diríem, de filologia grega, format amb un doctorat estranger a Alemanya, a la Universitat de Múnich, amb una tesi feta en alemany, que això no es pot dir de qualsevol, sobre bizantinística, i actualment doncs, desenvolupa les seves recerques en diverses línies. Ell és professor de grec modern a la Facultat de Filologia Clàssica, però les seves línies de recerca abasten doncs, àmbits molt complets d'aquesta història bizantina, diríem des de l'època d'Eusebi de Cesarea fins a l'època de la caiguda de Constantinople. És autor de diversos manuals també de literatura bizantina. Hem col·laborat, ell i jo, també amb algun treball de màster centrat en temes d'aquest món, diríem, bizantí, sobre un text en concret que era l'Expatria Constantinopolitana, i per tant, doncs, des de fa un temps que també, doncs, a part de conèixer-nos i de saludar-nos, doncs, a sobre ara estem fent coses junts, i per això, doncs, quan vaig voler doncs, oferir aquesta mirada cap a Bizanci, no se'm va ocórrer a ningú més adient. També té un article sobre una de les emperadrius de les quals ens parlarà, la Elia Eudòcia, i per tant, doncs, tot aquest currículum i tota la seva àmplia experiència en literatura, història i filosofia bizantina el fan el candidat idoni per parlar-nos avui sobre les emperadrius bizantines. Una nova manera d'entendre el poder i sobretot una nova manera de presentar la dona a la societat d'aquells temps. Tinc unes fotocòpies que ha tingut la gentilesa de fer-nos, però les haurem de compartir. Llavors el que farem serà escanejar-ne una o si l'Ernest ens passa l'original i la penjarem a la pàgina web d'Arquionet perquè us la pugueu baixar, que és que la vulgueu tenir. D'acord? Doncs moltes gràcies, Ernest. Segur que aprendrem molt escoltant-te
i a sobre ens ho passarem molt bé, que és un professor molt amè. Gràcies. Doncs moltes gràcies, Carles, per les paraules que has tingut per presentar-me i també per haver-me convidat a participar en aquesta iniciativa que em sembla molt interessant i que em fa molta il·lusió de poder estar aquí avui amb vosaltres. En el títol, d'alguna manera enllaçant amb això que ha dit el Carles, en el títol de la meva xerrada, hi ha un adjectiu que cap de les persones que hi apareixen en aquest PowerPoint reconeixerien com una al·lusió a elles mateixes. És justament aquest gentilici bizantí. Cap d'aquestes emperadrius ni cap dels seus súbdits s'anomenarien, com sabeu, ells mateixos o elles mateixes sota la denominació aquesta, que en principi allò que vol dir en aquesta època només és habitant de la ciutat de Bizanci, habitant d'una ciutat que de fet ja no es diu així des de l'any 330, sinó que el nom actual que ara porta és Nova Roma, o si de cas Constantinoble, la ciutat de Constantí, Constantinòpolis. Però aquest nom de bizantí, com ha dit ell, és un nom que li donem nosaltres, els occidentals, i que li donem a partir, en realitat, del segle XVI, que és quan neix la bizantinística com a ciència. Per tant, en el meu títol hi ha un anacronisme. El que hauria realment de dir és les primeres emperadrius romanes d'Orient. D'acord? És a dir, les primeres emperadrius residents a Constantinoble, vinculades a la capital de l'imperi romà, en la Pars Orientalis, en la ciutat del Bòsfor, la ciutat protegida per la Mare de Déu, segons una altra denominació que s'escaurà molt bé també a la nostra conferència, perquè al cap i a la fi el nou model de dona poderosa que aquestes emperadrius reivindicaran és el que els ofereix en el cel la Mare de Déu, Maria. És aquest model que es construeix en aquest temps quan va sorgint una nova manera de concebre la reialesa femenina en paral·lel a la difusió, a l'auge i a la difusió del culte a la Mare de Déu. D'acord? Bé, doncs us aniré parlant d'aquestes emperadrius i per tal de fer-ho i no perdre'ns en tota la informació que hi ha sobre elles, us he confegit aquesta mena de handout, no?, en el qual teniu el nom oficial de cadascuna d'elles, les dates més o menys certes de la seva vida, perquè en alguns casos sí que tenim informació segura, però en d'altres treballem amb el terreny de la hipòtesi. I després, a continuació, teniu la definició de la relació que aquestes dones tenien amb els veritables detentadors del poder, és a dir, amb els seus marits, amb els seus pares, amb els seus germans, amb els seus fills. Perquè en tots aquests casos, la reialesa, és a dir, la condició imperial, en aquestes dones els ve donada per la seva relació amb el titular masculí de l'imperi. Ara bé, el que serà interessant de comprovar i de veure és que elles, al seu torn, seran capaces de traslladar aquesta condició imperial als homes amb els quals es vinculin, ja sigui per matrimoni o per altres vies. D'acord? Això és el que comentarem. És a dir, aquesta capacitat que les dones adquireixen en aquest moment de la història de l'imperi romà de ser transmissores del poder imperial que han rebut d'un altre home o un home nou, en la major part dels casos a un espòs nou. En el futur, vull dir, en el futur imperial bizantí, del qual ja no parlarem, fins i tot aquestes dones podran traspassar la condició imperial als seus fills adoptius. Però aquest és un cas que nosaltres en aquesta època encara no veurem. Bé, l'arc temporal que he escollit de parlar-vos va des del segle IV, és a dir, des de la mare de Constantí, la famosa Helena que venerem com a santa en tota l'Església cristiana, tant en la part occidental com en la part oriental,
fins a un personatge que gaudeix d'un gran prestigi a certs sectors d'Orient encara, com a part de la ideologia imperial bizantina, que és Teodora, la muller de Justinià, però que en canvi en la pars occidentalis de l'imperi romà té molt mala fama degut a les difamacions rebudes pel seu, com li diu Hans Georg Beck, butxí, que és Procopi de Cesarea, l'historiador Procopi. En aquesta meva xerrada parlaré de totes aquestes dones i parlaré molt sovint, més que no pas de la seva vida i de la seva actuació, parlaré de com han estat representades en les fonts històriques que ens han llegat la seva memòria. I veurem com aquesta representació la major part de les vegades està mediatitzada per estereotips literaris sobre les dones que són normalment d'alguna manera manipuladors, és a dir, són d'alguna forma no em surt la paraula en aquest moment, perdonem, d'alguna manera no manipulen la realitat en el sentit que o bé idealitzen en excés el personatge o bé el blasmen extraordinàriament, però que d'una manera o altra sempre presenten una alteració de la realitat. És un problema en el qual ens trobem sempre quan abordem fonts històriques procedents d'una civilització tan sofisticada com és la de la Roma oriental, perquè aquestes fonts històriques sempre estan escrites amb una gran consciència de la tradició literària prèvia i tractant, per tant, d'acomodar la realitat que es descriu als models literaris previs. I d'aquesta manera trobem que els emperadors que són considerats tirànics són tots, d'una manera o altra, una reproducció de tirans arquètips com Neró. Totes les emperadrius que són criticades són totes elles una reproducció de Messalina, quan són criticades des del punt de vista de la seva vida luxuriosa, no? O quan són lluats, tots refan més o menys, en el cas dels emperadors bizantins, el model del primer emperador bizantí lluat per Eusebi de Cesarea. És a dir, tots són nous constantins i totes les dones ben tractades són, i amb ella començarem, noves Helenes. Perquè és amb Helena amb la qual s'estableix el model de virtut de dona poderosa. La dona poderosa virtuosa, la dona imperial virtuosa és Helena, la mare de Constantí. Bé, us faig una petita menció també de les dues referències bibliogràfiques que us he posat a sota de tot per si de cas us interessa consultar-les. Hi ha, tal com ha dit el Carles, l'article que jo vaig escriure per un volum d'homenatge a una col·lega del nostre departament, Montserrat Jofresa, sobre Atenaïs Eudòcia, que és, amb el nom llatí que ell li ha donat, Hèlia Eudòcia Augusta, la muller de Teodosi II, sobre la qual també parlarem. Jo vaig escriure aquest article justament per veure quant de literari, quant sobretot d'hagiogràfic, és a dir, de literatura de vida de santa, hi ha rere d'allò que ens expliquen els historiadors sobre aquesta emperadriu. I justament aquest treball doncs, mostra aquesta manera de tensar-me que tinc a les fonts, d'intentant reconèixer sempre tot allò de manipulació literària que el seu relat ofereix, no? Per tal d'alguna manera posar sota sospita tot allò que diuen, no? I aquest és un article, i l'altre article que teniu primer de Leslie Brubaker procedeix d'aquest llibre que ensenyo breument, que és un llibre publicat l'any 1997 que es diu això, Dones, homes i eunucs,
gènere a Bizanci. Clar, pel títol ja podeu veure que es tracta d'una mostra força primerenca d'allò que avui dia es conrea 20 anys després a tot arreu, però especialment en les universitats del món anglosaxó amb molt entusiasme, que són els estudis de gènere, els gender studies. És a dir, aquells estudis que volen d'alguna manera recuperar la història silenciada en les fonts oficials dels col·lectius que, per raons de gènere, estan exclosos de la història que denominem oficial. Fonamentalment, les dones i, a Bizanci, particularment els eunucs, que són considerats el tercer sexe, el sexe dels àngels, és a dir, aquell sexe de les persones que no tenen sexe i que tenen accés com a ministres i missatgers a les dues esferes en les quals està dividida el món, l'esfera dels homes i l'esfera de les dones. La idea d'aquest sexe intermig, el dels eunucs. Però bé, en aquest llibre, que dic que és precursor d'aquests estudis, un dels primers fruits de l'aplicació dels gender studies a la història bizantina, hi ha un article de la professora Leslie Brubaker que s'intitula Memòries d'Helena, no? Imatges del matronatge, que ja veieu que és un neologisme, creat per tal de no dir patronatge. El matronatge és el patronatge que exerceixen les matrones, les dones, i que segons Leslie Brubaker té unes característiques diferents del patronatge que exerceixen els patrons, els homes, no? Matronatge en el segle IV i V, el matronatge imperial femení, que és divers del patronatge imperial masculí. Bé, també procedeix d'aquest llibre l'arbre genealògic, aquest complex que teniu a la fulla del darrere. Procedeix de Memories of Helena, d'aquest article, i com veieu expressa la relació entre membres femenins de les tres primeres dinasties, no, d'aquesta època, que dues d'elles són de localització pròpiament oriental, la Constantiniana i la Teodosiana, i l'altra, en canvi, és, bé, a veure, pròpiament oriental no, però vull dir, perquè també té Teodosi, naturalment, regna sobre Occident, però vull dir, la majoria de les dones de les quals parlarem són totes emperadrius a la part oriental, no? Doncs es veu la relació entre les tres dinasties, la Constantiniana, la Teodosiana i la Valentiniana. Llegir aquest arbre genealògic és una mica complicat perquè no estem acostumats a fer-ho tal com està presentat aquí. Si em permeteu que us expliqui això per començar, perquè em sembla interessant, tal com, a banda de reflectir un fet històric, això que us estic explicant també reflecteix una percepció contemporània dels fets històrics. És a dir, aquest article de la Leslie Brubaker i aquest arbre genealògic que ella ens mostra és interessant perquè proposa una determinada manera de mirar les dinasties imperials en les quals allò que es privilegia és la dona com a vincle d'unió entre distintes famílies, cosa que no estem acostumats a fer quan mirem arbres genealògics que tenen sempre un home a dalt de tot i que privilegien la descendència masculina sempre. Aquí ho interpretem d'una altra manera. Si us fixeu, tenim de fer tres començaments possibles si ho mirem des de la via masculina. Tenim Constanci Clor, Constanci Clorus, que seria el primer mascle de la dinastia constantiniana. I a continuació, aquí sota tenim Valentinià, que seria el primer mascle de la dinastia valentiniana. I a sota tenim Teodosi, Teodosius, que seria el primer mascle de la dinastia teodosiana. Si això fos un arbre genealògic tradicional, tindríem tres arbres col·locats un al costat de l'altre. L'estructura aquesta complexa es fa per privilegiar la relació a través de les dones. Fixeu-vos que
la primera branca, la Constantiniana i la Valentiniana, es relacionen de la manera següent. Constanci Clor té dues esposes. La primera, Helena, l'estatus jurídic de la qual és discutit. No sabem si era una primera esposa legítima de la qual es va separar o si era una concubina amb la qual va tenir una relació, diríem, de parella que va acabar quan es va casar amb Teodora, la filla de Maximià, que és la segona muller, aquesta sí, legítima. Doncs bé, del matrimoni de Constanci i de Teodora només neix aquesta filla Constància, és a dir, és l'única que tenim aquí col·locada en aquest arbre genealògic, però del cantó d'Helena i Constanci Clor veieu Marriott casada amb signe d'interrogació, justament per expressar això, apareix Constantí, que està senyalat com el primer del seu nom, Constantí el Gran, és marit de Fausta i és Fausta el pare, la mare, i Constantí i Fausta són pares, i aquí estan només assenyalats, Constanci II i Constantina. Són pares de més fills, naturalment, però els únics que li interessen a Leslie Brubaker són aquests dos. I per què li interessa sobretot Constanci II? Perquè Constanci II amb Faustina és el pare de Constància, que és el vincle que uneix la dinastia constantiniana amb la dinastia valentiniana, perquè el fill de Valentinià I amb la seva primera muller Marina, l'emperador Gracià, és el marit d'aquesta Constància. És a dir, aquest matrimoni de Gracià amb Constància proporciona a la dinastia valentiniana la legitimitat que els ve de la soca de Constanci Clor, la soca de Constantí. Proporciona aquesta legitimitat suplementària a Valentinià i proporciona a la família de Valentinià la memòria d'Helena, que és el que li interessa subratllar a Brubaker, perquè Constància, com veieu, és besneta de la primera Augusta de la família constantiniana, d'Helena Augusta. Si us fixeu, el segon matrimoni de Valentinià amb Justina és el que proporciona una filla, Galla, que permetrà a Teodosi, un homo novus, en el sentit que no té darrere cap família imperial que el sustenti, cap origen, proporcionarà a Teodosi el vincle amb la dinastia que està governant en aquest moment a Occident, la dinastia valentiniana, i que ens permetrà el lligam, el vincle amb l'última de les dinasties de les quals parla Brubaker en aquest complicat arbre genealògic. La dinastia teodosiana és la més complicada, diríem, és la més complexa d'expressar, perquè a partir dels dos matrimonis de Teodosi, de la seva primera esposa, Hèlia Flacila, vindran els dos emperadors d'Occident, un emperador d'Occident, Honori, i l'altre emperador d'Orient, Arcadi, que serà, en el cas d'Arcadi, el que donarà origen a Teodosi II, a Pulquèria i a la línia aquesta que, a través de Licínia Eudòxia, la filla de Teodosi II i d'Hèlia Eudòcia, vincularà la dinastia oriental teodosiana amb la dinastia teodosiana occidental, que procedeix del segon matrimoni de Teodosi. Si us fixeu, el segon matrimoni de Teodosi tindrà una filla molt coneguda pels barcelonins, perquè ja sabeu que va viure aquí, aquí va quedar vídua, que és la Galla Placídia, la famosa filla de Teodosi i Galla, que amb Constanci III serà la mare de Valentinià III, que portarà
el nom del seu oncle avi, Valentinià II. El veieu a dalt de tot de l'arbre genealògic dels valentinians com a germà de Gal·la, no? I aquest Valentinià III i Licínia Eudòxia, marit i muller, seran els pares d'aquesta Placídia, que portarà el nom de la seva àvia, que serà la mare d'una dona, Anícia Juliana, que no regnarà a Constantinoble en el segle VI, però que tindrà tot el prestigi de ser la més noble de les matrones romanes, perquè ella descent de tot aquest llinatge extraordinari d'Augustes que en ella conflueixen. Anícia Juliana es considera l'hereva de totes les memòries de dones poderoses que arrenquen amb Helena. Bé, ja us he explicat una mica com funciona aquest arbre genealògic tan complicat i suposo que en ell haureu vist la voluntat de destacar l'element femení com a vincle, vincle a través d'afinitat, és a dir, a través de matrimoni, per damunt de les consideracions agnàtiques de successió masculina, no? Bé, us ensenyo les diapositives que tenim i parlem una mica sobre les primeres persones que apareixen. Bé, el discurs comença naturalment per Helena Augusta. Helena Augusta, Flàvia Helena Augusta, com era el seu nom oficial, és una dama d'origen desconegut, però probablement no pas tan baix com li atribueix Ambròs de Milà quan diu que era una estabulària, no? Més aviat devia de ser una dona d'una família, diríem, digna, d'alguna zona dels Balcans que hauria estat l'esposa primera o la concubina primera d'aquest general romà Constanci Clor, que gràcies a la seva bona relació amb els tetrarques, ell era César de Maximià, no? És a dir, del tetrarca oriental, no? de l'August d'Occident. I va aconseguir ascendir, després de l'abdicació de Dioclecià i de Maximià Forçosa el 305, va ascendir a la dignitat d'August, que va només retenir un any perquè va morir de malaltia, com sabeu, a Eboracum, a York, l'any 306. Bé, Helena no rep la dignitat imperial pel fet d'haver estat la muller de Constanci Clor, sinó que la rep, és nomenada Augusta, rep aquesta condició imperial pel fet de ser la mare de l'emperador Constantí. En aquest moment tenim evidència a través d'Eusebi, de Cesarea, sobretot de les notícies que ens dona a la vita Constantini en aquest discurs fet després de la mort de l'emperador Constantí el 337, tenim notícia de la seva activitat fonamentalment com a gran fundadora i benefactora de l'Església amb la creació de determinades institucions com a basíliques, com a institucions de culte, vinculades a Roma, la ciutat en la qual ella resideix, i també a Jerusalem, la ciutat que ella visita, la regió que ella visita. Sabeu que Helena inaugura un costum que després es recuperarà en les dones augustes de la seva successió, de visitar Terra Santa i d'exercir allà una labor especialment benefactora, constructora d'esglésies vinculades a la memòria de la vida del Salvador i dels seus deixebles i també vinculada a la memòria de llocs que són esmentats en l'Antic Testament,
És a dir, per exemple, a Mambre, el lloc on havia tingut lloc la hospitalitat que Abraham fa als tres àngels que el visiten en el Gènesi, allà també es funda una basílica especial per commemorar aquest fet, un fet que no pertany, per tant, a la història, diríem, cristiana, sinó que pertany a la història del poble d'Israel, però que és apropiat pel cristianisme com a precedent del culte, entre altres coses, sempre s'ha interpretat, de la Santa Trinitat, no? La presència dels tres àngels. Doncs bé, Helena està vinculada en aquesta activitat i la seva vida, com sabeu, acaba més o menys cap al 330, segons totes les indicacions. Aquesta activitat fundadora, promotora del culte cristià, és part del llegat que ella transmet a les seves successores en la dignitat. És a dir, a partir d'aleshores, les imitadores d'Helena seguiran el seu exemple de col·leccionar relíquies i de construir santuaris per a aquestes relíquies i per als llocs vinculats a un culte determinat, ja sigui a Terra Santa o sigui ja a la pròpia capital imperial. En el cas d'Helena, com resideix fonamentalment a Roma, allà on mor i on és enterrada, doncs estarà vinculada a la seva memòria a Roma. Mentre que en el cas de les altres emperadrius, que viuran majoritàriament a Constantinoble, la memòria seva estarà vinculada a la capital oriental. Deixem estar les mullers dels emperadors que van entre Constantí i Teodosi I, Teodosi el Gran. Recuperem, diríem, seguint el model de l'article de Leslie Brubaker, la dona poderosa cristiana amb un exemple realment important, que és el d'Èlia Flàvia Flacila, la primera muller de Teodosi I, nascuda en una data desconeguda, que no podem fixar amb seguretat, però morta l'any 385. Flacila és la mare d'Arcadi, que serà l'emperador romà en la part oriental, i la mare d'Honori, que serà l'emperador en la part occidental de l'imperi. Però també és la mare d'una nena que mor molt petita, probablement en un any d'edat, que és Èlia Pulquèria, que porta aquest nom, que després en la família teodosiana esdevindrà important i serà repetit una i altra vegada, que com la seva mare Flacila és important perquè les morts de la filla i de la mare són el motiu perquè Gregori de Nissa, un dels grans pares de l'Església, un dels denominats pares capadocis, Gregori de Nissa és el teòleg i orador germà de Basili de Cesarea i és una de les grans personalitats de l'Església en aquesta època, un dels bastions de l'ortodòxia en la seva lluita contra l'arrianisme, un dels realment fonamentals teòlegs creadors de la teologia cristiana i oriental, que està també en la base de la nostra creença, diríem, cristiana general, va escriure dues oracions fúnebres per la mort de la filla primer i per la mort de la mare després. Són dues oracions pronunciades en ocasió, això de vegades és una mica discutit, d'alguna cerimònia funeral en homenatge de les mortes. Primer de la princesa Pulquèria, després de la seva mare, l'Augusta Flacila. Aquestes oracions fúnebres són un motiu d'unió també entre el Carles i jo, perquè les va traduir i les va publicar en la seva tesi doctoral amb un comentari i amb una presentació històrica
un alumne nostre, el Mattia Chiriati, o Matteo Chiriati, que jo li vaig dirigir la tesi juntament amb el professor Vilella, amb el Josep Vilella, i el Carles va estar en el seu tribunal de tesi. Són dues peces mestres de la retòrica cristiana, són dues obres sensacionals perquè mostren per primera vegada com un cristià ha de lamentar un fet que en principi és extraordinàriament feliç, com és morir-se, perquè per un cristià morir-se és anar al regne de Déu, és anar al regne de la glòria, i per tant aquests dos textos de Gregori de Nissa administren la consolació, en el cas de la filla, del pare i la mare, i en el cas de l'esposa de Teodosi, ensenyen a administrar el dolor d'una manera cristiana. És a dir, t'expliquen que hem perdut una, en el cas de Pulquèria, una promesa de futur extraordinària, una alegria dels pares en la vida present. En el cas de Flacila hem perdut la llum de l'imperi que il·luminava tot, però hem guanyat una advocada, en els dos casos, en el lloc que és més important de tots, en la cort celestial. Hem guanyat una protecció. I des d'aquest punt de vista és interessantíssim. Són interessantíssims aquests dos textos. No? Flacila, en realitat, pel que sabem històricament, no? Flacila era una decidida partidària de l'ortodòxia, molt més partidària de l'ortodòxia que no pas el seu marit Teodosi, segons creiem. I el temor de Gregori de Nissa era que el segon matrimoni de Teodosi es feia amb una dona, Galla, el pare de la qual era Arrià, i que per tant guanyaria el partit herètic pes i influència damunt de la cort imperial. Per tant, en l'extraordinària valoració que les fonts fan de Flacila com a exemple de santedat i Gregori de Nissa fa com gran desgràcia la seva mort, comparable a un terratrèmol espantós que havia devastat Nicomèdia, no? Hi ha en el rerefons la por del partit ortodox a perdre influència damunt l'emperador. Ja sabeu que Teodosi, al llarg de tot el seu regnat, és objecte de batalla entre tots els bàndols eclesiàstics, perquè la seva forta personalitat promovia d'alguna manera, per part dels caps de l'Església, el desig de contradir-lo i de mantenir-lo d'alguna forma subjecte. El cas d'Ambrosi també és paradigmàtic, no? L'enfrontament entre Ambrosi, el bisbe de Milà i l'emperador. Doncs bé, en la memòria d'aquestes emperadrius tenim a Flacila com un mirall de virtuts, gràcies a la seva oportuna adscripció al bàndol ortodox, que és el que ens ha preservat la seva memòria, no? Mentre que Galla, per al contrari, és una dona sobre la qual pesa sempre l'acusació de provenir, de venir del bàndol dels heretges. Bé, en aquesta successió, perdoneu, perquè és que jo hagués hagut de mostrar les imatges, tenim una moneda de Trèveris de Flàvia Helena Augusta, en la qual, en la part posterior, tenim la inscripció Securitas Rei Publicae, no? Que vol dir la seguretat de la república, entesa república com a estat, i no pas com sistema republicà, no? Que és, d'alguna manera, una forma d'afirmar que en l'Augusta, en Helena, hi ha l'encarnació de l'estabilitat i de la seguretat de l'Estat, que són valors que sempre es vinculen a les figures femenines. Aquí tenim dues representacions d'Helena ja llegendària. L'Helena que en el discurs, l'oració fúnebre d'Ambrós
per a Teodosi és acreditada amb l'haver descobert la Santa Creu i haver aconseguit demostrar a partir de l'aplicació de les diverses creus que havia trobat sobre una dona malalta quina era la correcta, perquè era la que havia obrat el miracle. Aquí teniu una representació del procés de, a l'esquerra, una a la vostra, sí, esquerra, una representació del miracle de la descoberta miraculosa en el Calvari de la Creu per l'Emperadriu, que és naturalment el personatge que porta el nimbus, no? De Agnolo Gaddi, que està a l'església de la Santa Croce in Gerusalemme de Florència. I al costat teniu la estàtua imitació de Bernini, però no pas de Bernini, del artista anomenat Carrarino, que hi ha a Sant Pere del Vaticà, en un d'aquells nínxols que hi ha sota de les columnes centrals dels cantons que aguanten la volta principal, en la qual apareix Helena portant la creu. Sota rere d'aquesta estàtua hi ha la capella en la qual estava pensat de dipositar les relíquies de la creu que es conservaven en el Vaticà. Ara, pel que diuen, estan col·locades juntament les de la creu de Crist, la llança de l'ungir i el vel de la Verònica, que són les altres tres, estan col·locades en la capella corresponent a la columna de la Verònica. Mentre que allà on hi havia el cap de Sant Andreu, que és on hi ha l'estàtua de Sant Andreu amb la creu, ja no hi ha res perquè el papa Pau VI va retornar a l'església grega la relíquia del cap de Sant Andreu com a part de, com un gest més en aquesta política de reconciliació entre les esglésies que durant el pontificat de Pau VI va portar-se endavant. Bé, aquí també teniu una representació típicament oriental de Santa Helena juntament amb el seu fill Constantí, i són Oaios Constantinos i Aia Eleni, no? Vestits d'emperadors amb la creu. I aquí hi havia aquesta Elia Flàvia Flacilla, de la qual us parlava abans, amb una victòria alada, no? El Hiro, és a dir, el signe de Constantí, les dues primeres lletres del nom Christos, que és el símbol amb el qual vences, no? Si l'adoptes, i Salus Rei Publicae, la salut, la salvació de l'Estat. És el lema que en el revers de la moneda acompanya l'emperadriu. L'emperadriu que apareix, com veieu, amb totes les insígnies del seu poder, amb la diadema en la qual li pengen aquestes fileres de perles i que, per tant, és representada en una moneda de manera oficial. És a dir, aquí no tenim monedes d'emperadrius acompanyant els seus esposos, sinó que tenim elles mateixes, soles, sense ells, representades com a símbols de l'autoritat de l'Estat. La qual cosa és, naturalment, un fet que cal destacar. Aquí tenim una estàtua de marbre que s'atribueix possiblement a la muller de Teodosi I, a Elia Flàvia Flacilla. Bé, en aquesta successió de dones il·lustres de la família teodosiana, l'excursió que fem és a la part occidental, momentàniament. Clar, això que jo us mostro és una imatge que tradicionalment s'interpreta que podia representar a Elia Galla Placidia, però que no tenim cap seguretat que ho faci en absolut. Més aviat, i el Carles veig que em fa la cara, no és una representació de Galla Placidia. Però us l'he posada perquè té la gràcia de representar, teòricament, els seus dos fills. I perquè, a més, és una mostra de l'exquisida manera de representació humana, de la figuració humana,
pròpia d'Alexandria, pròpia també dels retrats d'Alfa Llum, és a dir, d'alguna manera m'ha agradat de posar aquesta imatge en lloc de posar tots els nombrosos testimonis d'encunyació de moneda que tenim de Gala Placídia. És a dir, haguéssim pogut posar també aquí en aquest PowerPoint imatges d'ella mateixa. Aquí tenim la Gala Placídia representada amb els seus fills Valentinià III i amb Justa Grata Honòria, que els teniu tots dos en el lloc corresponent de l'arbre genealògic com a fills de Gala Placídia i de Constanci III, bueno, de Constantí, perdó, és III, no Constantius, com anem? Constanci, també li diem Constanci III, sí, perdó, en aquest moment. Sí, perquè Constantí III és un exacte, sí. Bé, Constanci III. Doncs aquí, en aquest cas, Gala Placídia és importantíssima perquè ella és un exemple occidental anterior als exemples que veurem després en Orient de dona que, pel fet de casar-se amb ella, transmet als seus marits el carisma imperial que ella té i, per tant, la titulació també. Gala Placídia, com veieu, que era filla de l'emperador Valentinià I, fou l'esposa primer del rei Got Ataulf, al qual ella no li va traslladar la seva condició augusta. Però sí que li va traslladar tota la legitimitat que aquest matrimoni amb una princesa imperial, amb una titular de l'imperi d'Occident, li aportava. Sabeu que aquest matrimoni va ser breu i que va acabar amb l'assassinat del rei Ataulf aquí a Barkin, o no? Després d'aquest matrimoni, amb el rei bàrbar, Gala Placídia va contraure matrimoni amb un general romà, Constanci, el qual sí que li va concedir aquest vincle al títol d'August i a través d'ella la condició imperial també va anar al seu fill Valentinià III, que és el darrer representant de la dinastia valentiniana com a emperador. La història de Gala Placídia, com sabeu, és molt complicada perquè passa per Ravenna, on ella mateixa fa d'Helena, en el sentit que ella fa fundacions importants d'esglésies que estan vinculades al seu record, esglésies en les quals, com recorda Leslie Brubaker en aquest article, ella mateixa construeix un programa iconogràfic del qual conservem la descripció, però no la realitat d'ells, en el cas concret del que parla Leslie Brubaker, en el qual col·loca el nom de tots els emperadors amb els quals ella es considera emparentada, un arbre genealògic en el qual hi són presents el Divus Constantinus, el primer emperador Constantí, del qual ella, des del punt de vista de la sang, en realitat no és parenta, en el qual està col·locat també Gracià, és a dir, aquest parent que li venia pel cantó dels valentinians, aquest sí que era parent seu, i en la qual estan col·locats també els emperadors orientals que són contemporanis d'ella, és a dir, Arcadi, el seu germanastre, i el seu cosí germà Teodosi II, és a dir, que construeix un monument a la seva condició imperial, en la qual tot aquest parentiu exposat és exhibit com a legitimació de la seva condició i dels seus clams a l'imperi, clams propis i traslladables al seu fill. I després també hi ha tota la part de la vida de la pobra Gala Placídia a Constantinoble, ella i els seus fills, en unes condicions pròpies de reis en l'exili, que ja sabem que moltes vegades han d'empassar-se situacions difícils i han de conviure amb els parents que tenen el poder
real en aquell moment i que tanmateix li va aportar en aquest Valentinià III el matrimoni amb la única hereva de l'altra banda de la dinastia teodosiana, que és aquesta noia Licínia Eudòxia. Bé, deixem de banda Gala Placídia perquè no és una emperadriu bizantina, ella no, ella va viure a Constantinoble, però ella és una dona occidental transportada a la part oriental de l'imperi com a refugiada, com a exiliada, podríem dir. I passem a les grans emperadrius teodosianes de la branca oriental. Hèlia Eudòxia, que és la muller d'Arcadi, del fill gran de Teodosi, al qual li correspon la part oriental de l'imperi, la part que hom reconeixia com la més rica, la més poderosa, la més estable políticament de l'imperi romà. Hèlia Eudòxia, aquí teniu també la representació seva, i aquí us he posat un quadre Pompier, de l'estil Pompier, de Simonònic, d'un pintor francès que es diu Jean-Paul Laurent, que es diu Sant Joan Crisòstom i l'emperadriu Eudòxia, i que representa, a veure si ho puc mostrar bé, Joan Crisòstom a l'ambó de Santa Sofia predicant contra l'emperadriu Hèlia Eudòxia, que des de la galeria contempla absolutament estoica i sense moure ni una pestanya les invectives que el pare de l'Església li llença. Clar, Hèlia Eudòxia per a nosaltres és coneguda sobretot com la gran antagonista de Joan Crisòstom, del patriarca de Constantinoble, que li va fer ell a ella i ella a ell la vida impossible. És una d'aquestes rivalitats de referència entre el poder eclesiàstic i el poder imperial. Hèlia Eudòxia ocupa realment un espai en les històries eclesiàstiques, no? Sobretot de Sòcrates de Constantinoble, que és el que parla d'això, i també de Zosòmen, que també parla del regnat d'Arcadi, un espai molt més gran que el del seu marit. En realitat, sembla que ella, davant del seu espòs, tenia més iniciativa política i més paper, tant en la política, diríem, en la política, diríem, laica, com en la política eclesiàstica, que no pas el seu espòs. I que és una característica pròpia d'aquesta època teodosiana. És a dir, els successors de Teodosi, ni Arcadi II, ni Teodosi II, ni fins i tot Marcià, tenen l'importància com a homes que les seves respectives augustes tenien. És a dir, les augustes són molt més importants, molt més decisives políticament i molt més atractives també, pel que es veu, pels historiadors que ens han llegat el record d'aquesta època, que no pas els seus marits, que són caracteritzats sempre com a homes dominants per eunucs o per dones. Homes femenins, en comparació amb aquestes dones poderoses excessivament vinculades a l'esfera del poder que seria pròpia dels homes. I en això que estic dient, d'alguna manera estic volent demostrar que les fonts que parlen de les emperadrius teodosianes estan una mica influïdes per prejudicis contra el gènere femení i contra l'exhibició i l'ús del poder per part de dones, no? A veure, a Sant Joan Crisòstom i l'emperadriu Eudòxia, les baralles que van tenir són, segons sembla, o segons diuen les fonts, perquè Eudòxia era extraordinàriament exhibicionista del seu poder i, per tant, li agradava de vestir ella i les dones de la seva cort unes robes excessivament luxoses que provocaven la còlera del patriarca
molt més ascètic que no pas d'altres predecessors i successors seus, i això va motivar les primeres prèdiques públiques del patriarca contra ella. Eudòxia influeix el seu espòs Arcadi, influeix també, utilitza de manera hàbil els problemes pròpiament de jerarquia eclesiàstica que en aquest moment té Joan Crisòstom, que està enfrontat amb el patriarca Teòfil d'Alexandria, i amb una mena de moviment conjunt dels enemics, diríem, eclesiàstics del patriarca i dels enemics de la cort personificats a l'emperadriu, aconsegueixen l'exili de Joan Crisòstom. Exili que és rubricat per la còlera divina la mateixa nit de la partida del patriarca amb un terratrèmol devastador. La qual cosa fa que el patriarca torni a ser cridat perquè la còlera del cel ha indicat que ha estat una decisió injusta. El segon enfrontament, tanmateix, serà el decisiu perquè Joan Crisòstom, posseït probablement de tants prejudicis com els historiadors que us estic descrivint, segons diu Sòcrates de Constantinoble, quan va veure que l'emperadriu havia fet erigir una estàtua de plata d'ella mateixa, per tant d'extraordinari valor, i l'havia fet col·locar en un lloc important de la ciutat perquè tothom la veiés, va pujar a l'ambó de la basílica, va criticar públicament l'emperadriu i va gosar comparar-la amb Herodies, és a dir, Herodies, la mare de Salomé, la dona que amb la seva enemistat va provocar la mort de Joan el Baptista i va portar la seva gosadia fins a l'extrem d'identificar-se ell, que es deia Joan, amb Joan el Baptista. I el contingut de la prèdica, segons diu Sòcrates de Constantinoble, és un altre cop Herodies torna a aixecar-se contra Joan. És a dir, va tractar l'emperadriu regnant com una dona que, recordareu, havia estat l'esposa del seu germà, és a dir, havia estat una dona incestuosa, una dona que, a més, amb la seva conducta, s'havia guanyat l'enemistat del precursor, no? del Baptista. Bé, aquest estirabot de Joan Crisòstom, unit amb totes les intrigues eclesiàstiques que continuen funcionant, li comporta una nova condemna d'exili i la mort en l'exili. És a dir, Joan Crisòstom mor exiliat fora de Constantinoble i aquesta culpa recau sobre la memòria d'Hèlia Eudòxia, que ha quedat, diríem, com la nova Herodies en l'imaginari bizantí. Aquesta no és una Augusta connotada positivament, sinó tot el contrari, connotada sota la pitjor llum, fins al punt que hi ha fonts que no només la titllen de ser Herodies, sinó que la titllen de la pitjor de les memòries reials que poden ser esgrimides contra una reina, que és la de Jezabel, la reina maleïda d'Israel, aquella que va morir precipitada de la torre i se la van menjar els gossos. És a dir, que la gran pecadora. Aquesta és la memòria d'Hèlia Eudòxia. Bé, Hèlia Eudòxia, però, va ser mare de dones molt santes, una de les quals, la més coneguda, és Hèlia Pulquèria, però que no és pas l'única. Teniu aquí, l'arbre aquest en l'explicació que us he posat aquí, que Hèlia Eudòxia va ser la mare d'Hèlia Pulquèria, de Flacilla, d'Arcàdia, de Marina i d'un únic fill supervivent, perquè ella va tenir molts altres embarassos i va morir finalment d'un avortament en un embaràs.
l'emperador Teodosi II, el successor d'Arcadi. Entrem en una part apassionant de la història del primer imperi bizantí, de la història que moltes vegades o bé es qualifica això de l'antiguitat tardana o de la història protobizantina. De vegades nosaltres parlem de l'època protobizantina, des del punt de vista dels bizantinistes. No? Bé, què és la història d'aquest triangle, no pas sexual, però sí altament emocional, que constitueixen els dos germans, Hèlia Pulquèria i Teodosi II, amb l'estrangera, Hèlia Eudòcia, la dona vinguda d'Atenes, la dona que ens presenta molts misteris biogràfics que malauradament són insolubles, però que si s'analitzen des del punt de vista justament de la literatura, és a dir, si s'analitzen com un text literari que no necessàriament ha de ser cert, ens aporten una llum molt important per entendre molt bé això, com les dones són concebudes en aquesta època, quin paper els toca jugar en la institució imperial. Primer parlarem d'Hèlia Pulquèria, perquè Hèlia Pulquèria era més gran que Teodosi II i perquè Hèlia Pulquèria és proclamada augusta, és proclamada, per tant, dona imperial, dona en poder, i perquè Hèlia Pulquèria va fer un gest absolutament espectacular en la seva època, extraordinàriament important, potser també per afirmar, segurament també per afirmar la seva independència, que va ser el vot de virginitat públic. És a dir, Hèlia Pulquèria va consagrar la seva virginitat a Déu i, per tant, es va constituir en una dona independent, plenament independent. Moltes vegades, quan parlem del monacat femení, ignorem el potencial extraordinàriament alliberador que el fet de fer-se monja, de fer-se asceta, d'anar-se'n al desert, tenia per a les dones d'aquesta època, i no només d'aquesta època, fins als nostres dies. Avui, precisament, hi ha una entrevista al periòdico amb una noia que procedeix de la nostra pedrera, l'Araceli Rossilla, em sembla que es diu el cognom, que és una noia que ara està dedicant-se a la catalogació de l'arxiu del convent dels pares franciscans de Barcelona. No? Doncs bé, aquesta noia que la coneixem nosaltres perquè és de l'IRCUM, és una de dels membres de l'IRCUM, ho diu claríssimament en l'entrevista que li fan avui, posant com a exemple Santa Clara, justament, l'amiga de Sant Francesc, una noia de 18 anys que s'escapa de casa i comença a viure absolutament independent del pare, de qualsevol tutela masculina, funda un ordre religiós femení que té continuïtat fins als nostres dies i guanya d'aquesta manera la independència total de qualsevol vincle masculí. Abans d'Hèlia Pulquèria ja hi havia hagut casos, i casos importants. Parlarem d'un, Melania la Jove, la dona hereva de la més gran fortuna de l'Imperi Romà, que es consagra a la religió i que organitza, per tant, un embolic extraordinari perquè la gent que podria aspirar a aquesta fortuna ja no pot fer, casant-se amb ella. Vull dir, és una cosa que això s'ha de tenir molt, molt present. Doncs Hèlia Pulquèria fa aquest vot espectacular, arrossega les seves germanes a fer-lo també i, per tant, funda un model de reina virginal que en el segle XVI va tenir la seva més apoteòsica encarnació en Isabel I d'Anglaterra, que és, diríem, la Pulquèria moderna, la nova Pulquèria, que fins i tot en alguns textos aquesta denominació es troba, és a dir, Isabel d'Anglaterra pren el model de Pulquèria com una referència
per la seva condició de reina verge. D'acord? Bé, doncs aquí la tenim representada com Augusta també, i al darrere hi ha una Victòria, això que sembla un àngel és una Victòria alada, que porta una creu gemata amb gemes que el que commemora és un vot que es va fer d'oferiment d'una creu especialment ben ornamentada per al Sant Sepulcre de Jerusalem. És a dir, és una commemoració d'aquest vot d'Elia Pulquèria. Bé, Elia Pulquèria, durant tota la minoria d'edat del seu germà Teodosi II, va governar pràcticament sola amb l'ajut d'un estimat eunuc, Eutropi, que era, diríem, el veritable governador, juntament amb Pulquèria, de l'imperi. Aquesta associació entre la femella i l'àngel, l'home sense sexe, que governen una cort qualificada com un convent, és a dir, com un monestir. És a dir, la cort era un lloc de pregària, d'oració, d'observació de pràctiques pietoses, governat per dones i eunucs. I el fill de l'emperador mort, Arcadi, el nen emperador, Teodosi II, era una titella en mans de la germana. En un moment determinat, però, aquest noi ha de casar-se per tal d'assegurar la continuïtat de la nissaga. I aleshores entrem en el terreny de la llegenda, obertament. L'aparició d'Èlia Eudòcia. Aquí m'obligava la Viquipèdia a citar l'origen de la fotografia. I ho he fet, perquè m'ha semblat que era molt maca i perquè, a més, reconstruïa exactament la iconografia que vèiem en el cas també d'Elia Pulquèria. És a dir, també hi ha la mateixa imatge votiva i per això l'he posada. A veure, Elia Eudòcia, com us deia, és un misteri pel qual es barallen els historiadors a fi d'entendre d'on venia, què representa el seu matrimoni amb Teodosi II, quina era la relació que aquesta dona tenia amb la seva poderosa cunyada Elia Pulquèria i com cal interpretar la separació del matrimoni, que és un gran misteri també. Una de les fonts que contemporànies no ens ajuden pas, perquè les úniques notícies que donen són notícies que vinculen Elia Eudòcia amb els afers religiosos de l'època, amb tots els problemes que en aquest moment s'estan produint, que són terribles i que nosaltres només podem tocar de manera una mica tangencial. Clar, penseu que Elia Eudòcia i Elia Pulquèria i Teodosi II són els sobirans de Bizanci quan esclata la crisi provocada per la predicació de Nestori, el patriarca que després serà declarat heretge de Constantinoble, aquell que feia la famosa analogia que Crist Déu era en Crist home com un home és en l'interior d'un vaixell, és a dir, sense tenir relació amb el vaixell. És a dir, que l'home era, d'alguna manera, el recobriment del Déu que estava en l'interior d'aquest home, però que no hi havia una relació profunda entre ambdues persones separades. Un plantejament que tenia un efecte terrible sobre una de les coses que més ens interessen a nosaltres per destacar l'ideal imperial femení, i és que, plantejat d'aquesta forma, el misteri de l'encarnació resultava que Maria no era mare del Déu, sinó que era mare del Crist, és a dir, mare de la persona humana en la qual la persona divina habitava. I això comprometia seriosament l'estatus de la Verge Maria, l'estatus de la Mare de Déu.
i comprometia de pas infinitat de coses des del punt de vista teològic. El misteri de l'encarnació, plantejat d'aquesta manera, provocava que el misteri de la salvació, o sigui, que la salvació no fos tan esclatant ni tan perfecta des del punt de vista teològic com ho és si establim una relació veritable entre les dues naturaleses, la divina i la humana. Bé, com sabeu, això va ser motiu d'una gran polèmica, una gran polèmica l'origen de la qual també era polític, perquè Nestori, que era patriarca de Constantinoble, era tanmateix d'origen antioquè. Ell procedia d'Antioquia, de Síria, mentre que els seus enemics eren els alexandrins, és a dir, els teòlegs d'Alexandria, d'Egipte, i per tant, fonamentalment, Cirili, el patriarca d'Alexandria, el successor de Teòfil, l'enemic d'Hipàtia, segons Àgora de Menàver, que probablement coneixereu, no? Aquest personatge, Cirili, o Ciril, és el gran enemic de Nestori. I sota d'aquest enfrontament teològic hi ha una pugna, també política, entre les dues seus eclesiàstiques més importants d'Orient, Alexandria d'Egipte i Antioquia de Síria. I el problema és que Antioquia s'ha fet amb la seu de Constantinoble, ha col·locat en el lloc del bisbe de la ciutat imperial un dels seus, Nestori. Bé, en aquest problema teològic s'hi veuran involucrats tots aquests personatges. I no és d'estranyar que Hèlia Pulquèria s'apunti al bàndol antinestorià, perquè justament a Hèlia Pulquèria allò que li interessa és el model de la santedat femenina que representa la Mare de Déu, fixar-lo de la manera possible, de la manera més segura possible. Aquí també jo estic per eloqüència, diríem, per motius de l'exposició que us estic fent, estic d'alguna manera evitant d'entrar en alguns dels meandres de la política del temps que fan que inicialment Teodosi, la seva muller i probablement també la seva germana fossin nestorians i després es passessin al bàndol alexandrí, és a dir, tota aquesta mena de moviments es van produir també en el mateix temps, no? Però bé, això toca més a Hèlia Pulquèria que no pas a Hèlia Eudòcia. Hèlia Eudòcia, el seu origen, qui ens parla d'ella? Doncs ens parla una font molt curiosa, que és la crònica de Joan Malalas. La crònica de Joan Malalas, que vol dir el jurista Malalas, no? És la crònica d'un siri d'Antioquia, probablement, en el seu origen, escrita però a Constantinoble, amb informació procedent d'Antioquia, que en l'època de Justinià, contemporani de Justinià, és a dir, un segle després dels esdeveniments, explica una història molt divertida, molt interessant, a propòsit d'aquesta Hèlia Eudòcia, que jo us la resumiré. És aquella de la qual jo parlo en el meu article. Val. Hem començat a la mitja. Oh, ja portem una hora i quart. Perdoneu. És que jo parlo amb tant de... Acabo amb la història aquesta, que és interessant, i ja està. Doncs la història aquesta diu que Eudòcia era filla d'un sofista, d'un filòsof atenès, que es deia Ieonci. I aquest Ieonci, quan havia de morir, la va desheretar i va deixar com hereus els seus germans mascles perquè va considerar que amb la bellesa i la intel·ligència que tenia la noia ja era prou dotada. Eudòcia, tanmateix, no es va conformar amb aquesta sentència i va apel·lar a l'emperador. Va viatjar a Constantinoble i allà va presentar el seu cas davant de l'emperadriu Hèlia Pulquèria. Quan Hèlia Pulquèria va veure aquesta noia tan eloquent que venia d'Atenes, que era pagana, perquè era filla d'un filòsof,
que exposava tan bé el seu clam davant seu, va pensar que era la núvia ideal pel seu germà Teodosi. I aleshores va agafar Teodosi, el va amagar rere d'una cortina i li va permetre escoltar la conversa entre elles dues. Teodosi va caure enamorat d'ella, li va proposar matrimoni, ella va accedir, es va convertir. Naturalment, va abandonar el seu nom pagà, que era Atenais, i va esdevenir Eudòcia. Per això l'anomenem normalment Atenais Eudòcia. Al cap d'un temps, explica la font de Malalas, va, però, esdevenir-se una desgràcia. Atenais Eudòcia i Teodosi tenien un amic íntim, que havia estat el padrí del matrimoni, que es deia Paulí. Aquest Paulí era tan amic d'ell com d'ella. I un dia es va presentar en la cort un pagès portant una poma de dimensions extraordinàries. Aquesta poma la va oferir el pagès a l'emperador Teodosi. Quan l'emperador Teodosi la va veure, va dir: "Aquesta poma és massa extraordinària per a mi. L'enviaré com a prova del meu amor a la meva muller, Eudòcia." Eudòcia va rebre la poma, va quedar també animada, i va dir: "Millor que no me la mengi." I va recordar que Paulí era malalt. I va pensar: "Li enviaré com a present a Paulí." La poma va anar a parar a les mans de Paulí, el padrí, l'amic. I Paulí va pensar: "Aquesta poma és indigna d'una persona com jo. Trasllado i la regalo al meu sobirà i amic íntim, Teodosi, que la rebrà." Resultat: Teodosi rep la poma. I li envia la poma Paulí. I aleshores Teodosi fa allò que fan els marits: truc, i tot, i les mulleres també, tothom, en un cas de sospita. Crida la seva dona i li pregunta: "On és la poma que t'ha regalat?" I Eudòcia menteix: "Me l'he menjada." I aleshores Teodosi es convenç ipso facto que hi ha una història d'amor clandestina entre la seva muller i el padrí, i fa matar Paulí. I aleshores Eudòcia, indignada, incapaç de suportar la humiliació pública a la qual ha estat sotmesa, abandona Constantinoble i es trasllada a Jerusalem, on viu fins a la seva mort. Aquesta és la història bellíssima que explica Malalas i que, per les vostres expressions, comprenc que no creieu en absolut. És evident que tot és una llegenda. Darrere d'aquesta llegenda, darrere d'aquesta història, que s'oculten tants mecanismes del conte, en ella hi ha, en la meva opinió, un fet històric que és el següent. Després d'una llarga convivència matrimonial en condicions potser complicades entre aquest Teodosi i aquesta Eudòcia, tot de comú acord, degut a la seva devoció cristiana, van acordar fer una cosa que els esposos d'aquella època podien fer: separar-se. Separar-se per consagrar-se tots dos independentment a Crist. Ell va romandre a Constantinoble fent d'emperador, com la seva germana verge ja ho feia, i ella va reprendre un viatge anterior que havia fet a Terra Santa, perquè ella havia estat a Terra Santa, i es va instal·lar a Jerusalem, on va viure imitant Helena, refent la vida d'Helena. Segons la llegenda, la memòria d'Helena en ella és més viva que en ningú. Val? I acabo amb una altra cosa. Quan Teodosi II mor, Hèlia Pulquèria és l'única emperadriu que habita Constantinoble. Hèlia Eudòcia és lluny. Licínia Eudòcia és vídua de Valentinià III. No queda cap altre home en el llinatge per emparar-se del poder. Què fa aleshores Hèlia Pulquèria? Es casa. Es casa amb un general, Marcià, declara públicament que, com ha contret el vot de virginitat, el seu matrimoni serà blanc, com el de la Verge Maria amb Josep.
La imitatio Mariae, la imitació de la Verge Maria, arriba fins a aquest extrem. És a dir, l'emperadriu es casa amb un Sant Josep. Bé, vull dir, aquesta és la... I ho deixem aquí perquè ja hem acabat amb les teodosianes més importants. Gràcies i perdoneu perquè jo sempre m'allargo massa. M'hauries hagut... Anem bé de temps, anem bé de temps. No, moltes gràcies per aquesta interessantíssima conferència que, a més d'explicar-nos com eren les dones, ens diu per què es va extingir la dinastia teodosiana a Orient, perquè amb tanta virginitat no hi va haver ningú que es va preocupar d'assegurar la successió. La veritat és que ha estat molt interessant. Aquestes emperadrius són cabdals per comprendre un món, tot un moment, i a la seva manera recorda una mica el període de Líbia. Una altra vegada torna la dona a estar en primera línia, ha trobat un espai en el que pot ser útil, en el que és necessària, en el que fa coses doncs, que li són pròpies i exclusives, tota la vergesia, la caritat amb els pobres, la construcció d'esglésies, les relíquies. Realment aquí l'emperadriu troba una manera d'estar present en la vida del seu súbdit, com feien les Líbies, les Messalines, les Agripines menors, en temes pròpiament de política. I per tant, el cristianisme realment va permetre crear dues esferes diferents. Tot i així, són dones que no només van ser santes en els seus costums, van ser també grans polítiques. Aquest és el tema de la Gala Placídia, que és la meva favorita. Jo és que la Gala Placídia té molt de carinyo, pobra, perquè... Se li diu normalment que és l'última emperador d'Occident, perquè va ser l'últim gran governant que va tenir aquest imperi Occident que agonitzava i que fixeu-vos que només va poder sobreviure 26 anys a la seva mort. Després d'ella, ni el fill ni els seus efímers successors van aconseguir salvar un imperi del qual ella és això, l'últim emperador. Però aquí, ja que parlàvem de gènere, també cometem una miqueta de masclisme, no? Perquè per validar i per justificar la seva grandesa la titllem d'home. Molt als cristians i sobretot en la primera gran màrtir d'Occident, que és Perpètua, es diu que és una dona de fortalesa viril. Amb la qual cosa ja està tot dit, no cal afegir gran cosa més. Bé, jo voldria, doncs, agrair al doctor Ernest Marcos aquesta conferència, sobretot convidar-vos a vosaltres, si hi ha alguna pregunta, alguna curiositat, a que aprofiteu que està aquí entre nosaltres per resoldre-la, que ho farà de ben a gust. Sí, un moment, que vindran amb el micro, però com que tot s'està gravant, així també es podran gravar les vostres preguntes. Hola, bona tarda, bona nit. Aquesta virginitat era real o només en apariència? Això se sap ben bé o...? Jo crec que en el cas d'Elia Pulquèria no hi ha dubte que és verge intacta. En el seu cas, aquesta història de la Isabel I d'Anglaterra que en fa un ús retòric, Pulquèria sembla ser que la seva implicació amb la pietat era extraordinària. De fet, ella va ser aclamada, i això aprofito ara per dir-ho, en el concili de Calcedònia, que va tenir lloc durant la seva etapa ja com a emperadriu sense germà, és a dir, com a muller de Marcià, va ser aclamada com la nova Helena. És a dir, perquè en aquest concili es va acabar de proclamar la unió perfecta de les dues natures de Crist contra la que ha sorgit com a resposta al nestorianisme, que era l'heregia monofisita, que era l'exageració de la unió que portava a l'eliminació de la naturalesa humana. I a Calcedònia es va restablir la unitat perfecta, diríem. De fet, es diu sempre que la nostra fe és calcedoniana, perquè és justament la que va quedar establerta el 451 en aquest concili, presidit per Pulquèria i el seu espòs. Nova Helena, nou Constantí. Sí. Bona nit. L'Helena
Jo he llegit, no sé si serà cert o serà una mica fantasiós, que era una princesa britànica. Ai, això és la novel·la aquella. Sí. Sí. No, no, ja sé quina novel·la. No em surt el nom de l'autor, ara, en aquest moment. No, jo tampoc recordo. No, però jo sé que l'he llegit. Sí. No sé si serà cert. I llavors, clar, em diu que segons que no era rosa, sinó era castanya i el color del cabell, per tant no era mediterrània i per tant era pagana. Era ja no a Britània em sembla que no havia arrelat el tema del cristianisme. Llavors, què n'hi ha de cert de tot això i el per què se li don tanta èmfasi a l'Helena en el tema del cristianisme quan potser era un tema polític pel tema de Constantí. I això pots parlar tu molt bé, jo crec. En aquest cas, crec que tu pots respondre millor que jo. Si em cedeix la paraula, sí. Aprofito jo. A veure, l'Helena jo crec que no és britànica. Vull dir, Constanci Clor viatja a Britània quan Constantí ja havia nascut feia molt de temps. De fet, Constantí quan mor son pare tenia més de quasi 30 anys i Constanci Clor tot just feia un any i mig que havia estat nomenat governador de Gal·li i Britània. Per tant, jo crec que és pura fantasia. Helena, clar, la versió que ens dona Ambròs és que era d'una missionera que durant els viatges de Constanci II doncs va tenir Constanci I va tenir una mena d'afer i d'allà va néixer un fill que com que era mascle doncs ell, Constanci el va adoptar i el va agafar com a fill, però amb ella no es va arribar a casar. Si s'hagués arribat a casar doncs hi hauria les fonts cristianes, ho haurien documentat. En canvi, les fonts cristianes que perfeccionen en Helena el model doncs això d'una nova, diríem, Maria, doncs el tema del matrimoni l'al·ludeixen sempre, per algú serà, no? Quan no en parlen, per algú serà. I després que jo crec que realment és difícil de fer, però dintre d'aquella família crec que l'única que era cristiana era l'Helena, perquè el fill era filocristià, més que cristià era filocristià. La germana, millor que no hagués estat cristiana, perquè la germana va ser una personalitat molt complexa, que la història del cristianisme intentar mantenir una certa distància amb ella. El pare, Constanci Clor, era adepte al culte solar. Va ser també filocristià, però declarat cristià no ho va ser mai. I per tant, l'única personalitat per la qual el cristianisme va poder entrar en la família de Constantí va ser la mare. No hi ha cap altra, ni el pare, ni la germana, no hi havia cap altra persona que pogués introduir a Constantí en el cristianisme, només Helena. I per tant hem de sospitar que Helena és, malgrat tot, malgrat les sospites, és probablement l'única persona al 100% fiable com a cristiana dintre d'aquella família. Llavors, el protagonisme que té Helena dintre del cristianisme és perquè se li atribueix al descobriment de la Vera Creu. I això és el que l'ha propulsat a la santedat. El viatge que fa a Terra Santa, una mica per conèixer els sants llocs, l'evangelisme que fa construint esglésies allà, és la primera fundadora de la primera església de la Santa Creu de Jerusalem, i per tant doncs, tot això és el que d'alguna manera la propulsa cap a la santedat, però sobretot la troballa de la Vera Creu, que com ens ha explicat molt bé l'Ernest, és una mena de teatrillo per patrocinar les ambicions del bisbe de Jerusalem d'aquell moment, en el que s'estan decidint coses tan importants com les primacies entre les esglésies. Qui va primera, qui va segona? I Jerusalem en aquell moment ha perdut la batalla. El cristianisme neix a Jerusalem, però nosaltres l'associem amb Roma. Diríem, l'hem desarrelat de Jerusalem. I per tant, els bisbes de Jerusalem d'aquell moment doncs buscava una miqueta la manera de recuperar el protagonisme en aquesta història del cristianisme i buscaven el patriarcat, que acabaran aconseguint, però en el 450. Per tant, jo crec que aquí hi ha una part de política, que molt bé dius, però sí que no podem dubtar que Helena era cristiana. Si no, no s'entén per què Constantí va acabant els seus dies una mica més el tema cristià que no quan va començar. Mm-hmm.
més. Bé, doncs agrair de nou al professor Ernest Marcos la seva extraordinària conferència i animar-vos a que continueu venint doncs, a les masterclass, a la resta d'activitats que fem a Arqueonet. Si algú no ha pogut agafar el full de les activitats d'aquest semestre, aquí en teniu més aquí sobre la taula. Gràcies a tots. Gràcies. Adéu.